Aquesta setmana a la Garrotxa es duran a terme les jornades Territori Resilient. Ara el que volem és conèixer una mica més aquestes jornades, aquesta iniciativa, i per això ens acompanyen en Jordi Terrades, que és gerent d'Adrinoc, i l'Erika Zárate, de Resilient Earth. Benvinguts. Hola. Gràcies. Abans de parlar una mica de la jornada, si sembla, expliquem-nos una mica què és això de ser un territori resilient. Què vol dir? Bé, potser estaria bé, territori resilient, ve de resilient, de resiliència, introduir una miqueta el que és el concepte de resiliència, sí. No, Erika? Sí, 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 fantàstic. La resiliència és la capacitat de, o una comunitat, o un territori, o un ecosistema, a adaptar-se als canvis, o als crisis, o als conflictes. Doncs el que nosaltres treballem molt és això, o sigui, a partir d'aquesta perspectiva de resiliència, el qual ho creiem que és molt optimista, no? Perquè vol dir que si ets una persona resilient, o si ets una comunitat resilient, vol dir que quan enfrentes un canvi o una crisi o un conflicte, t'adaptes i surts més fort i més capaç d'enfrontar més canvis, més conflictes amb més agilitat. Per tant, la resiliència consistiria això, no? En saber-nos enfrontar els problemes, saber-nos adaptar i sortir-ne sí. victoriosos, no? Sí, i també mirar-ho com una oportunitat i no, no algo... Que no ho hem de témer. Sí, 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 sí. Per tant, des d'aquest punt de vista, partint de la base de que no hem de témer els canvis i hem de saber-los enfrontar, a partir d'aquí, què vol dir ser un territori resilient? Doncs és aplicar aquest concepte en clau de territori. Per tant, veure com a territori com afrontem els reptes o els impactes que ens poden influir, ja siguin interns, que siguin propis, en el cas de la territorial comarca de la Garrotxa, que puguin sorgir internament o externament, que amb la globalitat i aquest món global i canviant doncs, també ens afecten coses, com ens hi adaptem i ens hi afrontem, aprenem i ens sortim encara més beneficiats i en millors condicions per afrontar-los en un futur. I això porta també a que ho hem de fer d'una forma més col·laborativa o més en conjunt. Individualment és molt difícil afrontar, depèn de quin repte, i sobretot en clau de territori, que no són coses molt, molt concretes o que només toquen un àmbit, sinó que avui en dia cadascú tenim més clar que tot és molt interdependent i per tant una cosa influeix en l'altra, i un problema ambiental no només és ambiental, també té unes conseqüències econòmiques i socials, i al revés, un tema social o econòmic també té conseqüències ambientals, no? Per tant, estem veient com els diferents àmbits s'interrelacionen i per tant és una cosa com més sistèmica i a més s'ha d'afrontar des de diferents actors locals, des de diferent gent i organitzacions i persones del territori conjuntament per sortir-ne doncs, això, beneficiats i amb més èxit. Com s'aplica això per això? Perquè el que ens heu explicat és una mica, diguem, la teoria, però a partir d'aquí com ho posem en pràctica? Bueno, quins mecanismes o quines tenim? Vale, igual podem explicar una mica les jornades i el que nosaltres tenim com a vale. proposta a dintre, perquè contesta... Perquè contestarem sí. aquesta pregunta. Sí, vale, sí. Doncs, expliquem les jornades, les tenim en tres àmbits. Si us sembla, comencem per la primera jornada que es fa el dijous, que és de l'àmbit obert a la societat, sí. obert a tothom. Sí. Què és el que tractarem? Vale. Doncs a la jornada social, que és això, obert al públic general, tractarem primer de tot unes ponències de gent d'Eivissa, de Càceres, del País Basc i també arreu de Catalunya i també a la Garrotxa, que explicaran una mica les seves experiències aplicant la resiliència al nivell comunitari com a entitat o associació o simplement com a persona veïna dels seus barris. I després entrem en un espai de realment posar mans a la massa, no? I preguntarem, o sigui, quin és el nostre rol en la comunitat, no? I mirem això en clau de resiliència, o sigui, quines són les nostres responsabilitats aquí a la Garrotxa com a ciutadanes i ciutadans, mm-hmm. número 1, quin és el nostre impacte, o sigui, com estem impactant el territori, la comunitat, l'economia, i a vegades allà hi ha una lectura molt, molt gris, no? O sigui, uf, estem fent un impacte terrible, no? al nostre territori, comunitat, etc. Però mirant-lo des de la resiliència, mirem que aquest canvi es pot girar a 180 i que pot ser un canvi positiu. I això és una mica el que és el propòsit de la jornada social, és
Com podem fer que l'impacte sigui igual de fort, però positiu, constructiu, transformant el territori i comunitat economia per ser més resilient. I això, per últim, són estratègies, eines, pràctiques que la gent pugui fer servir. Per tant, podríem dir que comencem de la base, a nivell individual o inclús a nivell de col·lectius, ja sigui un col·lectiu d'amic o a nivell familiar, quines són aquelles coses en les que podem fer-ho millor, no? Sí, exacte. Sí, sí, sí. Una miqueta des de la responsabilitat individual, no? Sí, a vegades ens sembla coses que ens afecten a nivell més global i que no tenim possibilitat d'incidència, però sí que en tenim a nivell local. Si fem coses concretes, deixem, per exemple, de consumir plàstics d'un sol ús, doncs tindrem un impacte molt gran, no? Llavors també és demostrar i apel·lar aquesta responsabilitat individual, i aquí tindrem gent d'Eivissa, de la població de Jesús i d'Orden d'Arín, del seu alcalde, que ens explicaran experiències també relacionades amb la ciutadania, de com estan impulsant algunes actuacions. Això pel que fa a l'àmbit social, el dijous a la tarda. El divendres al matí tenim una jornada més tècnica. Sí. Aquí estaria ambientada. Per quins perfils està destinada això aquesta? Això és per persones tècniques d'administració pública i també per organitzacions o institucions privades, no? I de fet tenim molta gent inscrita, i jo diria que una mica més de la meitat són d'administració pública i l'altra són d'entitats i organitzacions per aquí. Tenim un 50%, no? Una mica, potser una mica més, però... Què és el que tractarem en aquesta? I això és ja entrar al nivell, evidentment tècnic, de què és la resiliència, per què és important per nosaltres com a persones tècniques, i que també entrarem una mica en el marc de les Nacions Unides dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, que són 17 ODS o 17 objectius per arribar a assolir a 2030, i està en clau resiliència, no? I també això serà com la meitat de la jornada, i l'altra meitat serà molta cocreació, ho diguem, que vol dir construcció d'estratègies multidisciplinars. I què vol dir això? És des de diferents perspectives, des de l'àmbit mediambiental, l'àmbit social i l'àmbit econòmic, per exemple. Fem taules amb tècnics d'aquests diferents àmbits per co-crear estratègies per pujar el grau de resiliència dels nostres territoris. No? Una mica vinculant el que deies abans tu, Jordi, que una cosa de l'àmbit mediambiental afecta també a l'àmbit econòmic. Exacte, haurem de fer-la social una miqueta com d'empoderar la ciutadania, i que realment poden fer coses a nivell individual o de les associacions o entitats on participen, i en aquesta la intenció és enxarxar les organitzacions públiques i privades per treballar conjuntament, precisament amb el que deies, d'afrontar de forma conjunta un repte que de rebot afecta a tots, no? La part econòmica, ambiental i social. Tot plegat acaba divendres a la tarda amb un tercer segment, que són els escollits per la ciutadania, al cap i a la fi, no? Sí, això tal qual. Sí, bueno, ve sobretot persones d'equips governs de diferents municipis, no tan sols de la Garrotxa, sinó hi ha gent apuntant-se arreu de Catalunya. I també hi haurà aquests ponents alcaldes de diferents pobles, de Càceres, de País Basc i d'Eivissa també. I vindrà el director del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible de la Generalitat, l'Arnau Carral, que explicarà una mica tot el marc de la ONU en aquests objectius de desenvolupament sostenible, i també el coordinador del moviment internacional Transition Towns, que és moviment en transició, i parla no de transició energètica, sinó transició ecosocial, cap a la resiliència. Això serà per polítics el divendres a la tarda, i serà com clourem una mica aquestes jornades. Sí. Exacte, sí, sí, sí. La ciutadania, haurem tocat la part tècnica d'enxarxar, i aquí és perquè es puguin prendre unes polítiques públiques ben informades, amb tot el coneixement i funcionament enxarxat que haurem vist entre societat i administració pública. De fet, també és voler fer veure que per tirar reptes endavant no únicament ens calen les dues parts, part pública i part privada, i part organitzada i part de ciutadania o població en general, i per tant hem d'anar tots a una
i és la manera de tocar-ho amb les tres vessants. I amb les jornades és una mica relacionant amb la pregunta que feia jo abans de com s'aplica això, són les eines, no?, que acabem donant en la jornada a les persones de tots els àmbits. En la primera dèiem, bueno, quin paper tinc jo a la societat? Doncs si ets un polític, tens un paper, i si ets un tècnic, tens un altre, per tant, tens unes eines diferents a l'abast. Yeah. I de fet, si puc afegir allà en el tema de moviments socials o societat civil, el tema és empoderar les persones ciutadanes a agafar aquest paper que elles sí poden. O sigui, tenen molt de poder a transformar el seu entorn cap a lo positiu. O sigui, el clau és com empoderament de la societat civil. I el segon és això d'enxarxament d'administració pública i persones tècniques. I el tercer és, per la jornada política, és poder donar informació per informar a polítiques públiques cap a la resiliència. Tot plegat, tot i que les jornades són gratuïtes, sí que demanem que la gent s'inscrigui. No sé si encara hi són a temps d'inscriure's. Sí, de fet, les jornades comencen dijous. Com més antelació es pugui inscriure, doncs la gent millor, però bé, fins dimecres doncs encara es poden inscriure. I l'únic que hem de fer és entrar a la pàgina web garrotxaresilient.cat i ja trobaran el formulari per cada una de les tres sessions on es podran inscriure, i a partir d'aquí pues, benvinguts seran. Doncs si encara hi ha algun despistat, té algunes hores per acabar-se d'inscriure, entenc per això que si venen dijous també, o dijous o divendres en alguna de les ponències, també encara podrem tenir algun lloc, no? Sí, si hi ha algun despistat. Això, el casal Sant Miquel. El casal dijous. Sant Miquel. Yeah. Erika, Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per donar-nos a conèixer una mica què és la resiliència, què és el territori resilient i aquestes jornades que farem a la Garrotxa. N'estarem pendents de com també nosaltres, en tots els nostres àmbits, podem aplicar una mica aquesta resiliència. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer, a vosaltres. Igualment. Nosaltres, això és tot per avui. Demà tornarem a obrir la nostra finestra. Ho farem per parlar del llibre de l'amor i altres viatges de Xavier Coromines, i també sabrem què és el que ens espera aquest semestre dins de l'àmbit de les arts escèniques d'Olot Cultura. Fins demà.